Hola, Pep. Ei, Pep, què tal? Molt bé. Avui farem un experiment amb sodi. El sodi va ser un element que es va poder separar de les cendres de les plantes. El sodi juntament amb el potassi. I curiosament la paraula alcalí prové d'alquili, que significa cendra. El sodi i el potassi són considerats com a àlcalis. I això ho veurem amb aquest experiment que farem ara nosaltres amb una mica de sodi. El sodi s'ha de manipular molt de compte perquè és un element molt reactiu, sobretot amb aigua. Reacciona amb aigua de forma molt violenta generant hidrogen, tant que a vegades es pot encendre. I això també ho veurem aquí, el que passa és que procurarem no fer un incendi. Mira, he portat una mica de sodi, que si t'hi fixes està guardat en aquesta ampolla amb una mica de dissolvent que tenim aquí que no conté aigua. I precisament el que fa aquest dissolvent és evitar que l'aigua reaccioni amb el nostre sodi. Ara el manipularem amb molt de compte i en tallarem un trosset molt petit. I el tallarem davant de càmera perquè els nostres amics vegin com és el sodi. Perquè pot ser que algun amic nostre s'imagini que el sodi sigui una pols de color blanc. Perquè, esclar, el sodi nosaltres ens imaginem que és com la sal. Però no, el sodi és un metall. I com a metall veuràs que quan el tallem brillarà. A més, és un metall molt tou. És gairebé tou com la mantega o com la plastilina, una mica més dur. I ho veurem ara a càmera, això. Ara em posaré les ulleres perquè val més que ens n'assegurem. I no sé si a càmera es veu bé com és relativament fàcil de tallar. Ara n'agafaré un trosset, no gaire. I de seguida el tornaré cap a dintre perquè no voldria pas que s'encengués. Molt bé, Pep. Amb un tros així en farem prou per fer aquest experiment. Doncs vinga. Fixa't com brilla, eh? I tant. Fixem-nos, va molt a poc perquè he agafat un tros molt petit. Va baixant, va baixant. Oh! Ara aquí hem vist un parell de coses. Dues coses hem vist. Primera, que s'han desprès bombolles d'hidrogen. I segona, que ha sortit una taca de color rosa, de color vermell. Això és a causa de l'indicador que hi hem posat, la fenolftaleïna. Significa que aquí s'ha format una base, un àlcali. És a dir, en aquest cas, l'hidròxid de sodi. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do com reacciona aquest sodi amb l'aigua. Molt xulo. Caram, això sembla una d'aquestes làmperes de lava, eh? I tant. Pep, de sodi, on t'aniríem a buscar? Sodi a casa mateix. Sí? A casa tenim la sal comú, que no és res més que clorur de sodi. Aquesta sal marina. Efectivament. Per tant, veiem que aquest sodi és un metall que és essencial per la nostra dieta. Molt bé. Sí, la majoria de nosaltres en prenem, sigui en forma de sal o bé a molts vegetals que també en contenen. I tant. Molt bé. Doncs jo crec, Pep, que poder que diguem adeu als nostres amics i fins al proper experiment. Fins al proper experiment.